Bon dia a tothom. En nom de l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatge de Catalunya i de la Diputació de Barcelona, sigueu benvinguts a aquesta jornada, a la segona jornada, dels reptes i oportunitats de la rehabilitació d'habitatges. El meu nom és Lluís Osta i, com a membre de la Junta de Govern de GACES, avui se m'ha designat que faci de moderador i espero fer-ho el millor possible, perquè aquestes coses del directe i amb aquests sistemes novedosos que ens ha obligat al tema del Covid, doncs potser ja veurem com surt. Però vaja, espero que sí, que bé. Com ja coneixeu pel programa, avui està dedicat al finançament de les rehabilitacions urbanes i d'edificació i intervindran les Sorge Ewers, secretària general de Housing Europa, el Luis Cardelgado, director gerent del Sesto Berri, i en Jordi Salvador, interventor de l'Ajuntament d'Olot. La jornada d'avui està estructurada, com totes, en dues parts. Una primera part amb la intervenció dels ponents, que aproximadament hi dedicarem uns 20 minuts. Evidentment, com a moderador seré flexible. I la segona part la dedicarem a les preguntes que vosaltres podeu fer. I l'explicaré després com les plantejarem. Per tant, tindrem força estona fins a les 12 per fer preguntes i que aniran responent els ponents. En quant a qüestions, diguem-ne, d'índole pràctica, per les preguntes. Vosaltres podeu anar fent les preguntes sempre que vulgueu, si no cal esperar-se al final de la sessió, a través de la icona que, si teniu a sota a la pantalla, de preguntes i respostes. Ho heu de fer a través d'aquí. Aquestes preguntes se'm traslladaran a mi i al final de les ponències doncs, jo aniré plantejant aquestes preguntes que se m'han traslladat. Heu de fer-ho a través d'aquesta icona, no pel xat, O sigui, a través d'aquesta icona. Després, una altra qüestió pràctica. La Sorge Ewers parlarà en anglès, i els que vulgueu, hi ha traducció simultània. Per tant, els que vulgueu, podeu seleccionar en l'icona de traducció, veureu que hi ha l'accent original, anglès i espanyol. Heu de clicar a espanyol i no sortirà en espanyol, sinó que es traduirà en català. Però heu de clicar a la pestanya d'espanyol. Penseu, els que feu això, els que connecteu la traducció, al final de la intervenció de la Sorge, desconnectar-vos per tornar al català, si no, no podreu seguir. Després, una altra qüestió és que aquesta jornada, com totes, es grava i, per tant, sempre la tindreu disponible a la web de la Diputació. Per tant, sapigueu que tranquils, que sempre la podeu repescar quan vulgueu. Bé, fetes aquestes introduccions, passem a entrar en el tema de la jornada. La primera ponència que ens farà la Sorge Ewers ens explicarà què s'està movent a Europa, quines previsions té la Comissió Europea de la part dels fons de recuperació que es destinaran al programa de rehabilitació. Intentarà centrar-se en les oportunitats de finançament que ofereix la Unió Europea a nivell de programes de rehabilitació per barris i que se'n puguin beneficiar tant el parc públic d'habitatge com el parc privat d'habitatges. També avançarà el que sapella de com les entitats locals es podran accedir al finançament. Perdoneu. La Sorge Ewers és la secretària general de Housing Europe, la Federació d'Associacions Estatals i Regionals d'Habitatge Públic, Cooperatiu i Social. Té la seva seu a Brussel·les i agrupa 45 associacions estatals i 24 associacions regionals, entre les quals ja que també participa a través d'UBS Espanya. Bé, sense més, doncs passo la paraula a la Sorge. Sorge, quan vulguis, pots començar. Hola, Luis. ¿Me escuchas bien? Sí, perfecta. Molt bé. Endavant, quan vulguis, quan quieras.
Sí, ¿me escuchas bien? Sí, sí, perfecto. Pues muy bien. Encantada de estar aquí y compartir un poco lo que estamos haciendo aquí en Bruselas para asegurar. Como Luis ha explicado, voy a presentarlo en inglés. Y parece que el sistema de traducción funciona muy, muy bien porque ya lo estoy utilizando. Y como ha explicado, solo hay que hacer un clic ahí abajo y puedes cambiar el idioma. Pues tengo más o menos 20 minutos y como Luis ha dicho, se puede hacer preguntas al final, después de las tres presentaciones, o también si hay algún comentario o alguna pregunta durante, creo que se puede hacer también. Ya sé que esa manera de comunicar es un poco limitado, pero es lo mejor que podemos hacer en esos momentos difíciles. Bueno, voy a abrir el PowerPoint, donde, a ver si funciona bien siempre en ese momento. Si me puedes decir si se ve bien ahora, creo que el traductor me va a tener que decir porque yo no escucho ahora. Sí, se puede ver en toda la pantalla, ¿sí? Bien. Yes, okay. Bueno, so I think Luis gave a very quick overview of. Luis us ha fet un resum molt ràpid d'on som ara mateix. Intenta unir l'habitatge públic i privat. A Espanya tenim diversos socis, però el nostre membre oficial és OBS, l'Enrique Buesa. Estem en contacte constantment amb ell per veure quines prioritats hi ha a Espanya i transmetre això a la feina que fem a Brussel·les. També treballem en Concovi, que uneix, aglutina les cooperatives d'habitatge a Espanya. El que estem fent a Brussel·les és assegurar-nos que el sector de l'habitatge social i cooperatiu tingui una única veu. Evidentment, treballem pel dret a un habitatge digne per a tothom i el que estem veient és que hi ha un reconeixement cada vegada més gran al nivell europeu que necessitem una aproximació més positiva a l'habitatge social i cooperatiu a nivell europeu i en aquest sentit el Parlament Europeu està tenint un rol molt actiu. Han fet un informe per iniciativa pròpia que el que vol és promoure l'accés a l'habitatge assequible per tothom des de Brussel·les. Sabem que molt sovint des de la Unió Europea hi sol haver una aproximació que afavoreix més el mercat, però creiem que ara tenim una oportunitat clau i que realment hem de treballar tots junts com a sector, perquè tenim un reconeixement cada vegada més gran que l'habitatge, la demanda d'habitatge, no la pot resoldre sol el mercat. I el que ho hem anat veient és que els proveïdors d'habitatge tenen un paper molt important
que estan donant suport a grups vulnerables com la gent gran i estan evitant que la gent es quedi sense llar en aquests moments econòmics tan difícils. I també són una part clau de l'economia que ens pot ajudar de cara al futur. Quan sortim, i espero que en sortim, d'aquest moment tan terrible causat per la pandèmia. I en aquest sentit també poden tenir un rol a l'hora de rellençar l'economia d'una manera positiva des d'un punt de vista mediambiental, fixant-nos en com podem reduir la petjada de carboni d'una casa que s'està construint i gestionant, i també des del punt de vista social, perquè estarem treballant amb la gent que es troba en risc de ser excluïda de la societat. Som un sector que podem aunar la innovació tant pel que fa al camp mediambiental i també en el camp social i el progrés en tots dos àmbits. Veiem que hi ha un reconeixement cada vegada més gran, però realment el que necessitem és que el sector s'uneixi i demostri la imatge que es té del sector. I volem posar èmfasi en el rol positiu que esteu tenint en tot aquest procés. Avui repassaré una mica quines són les oportunitats de finançament. Un dels rols importants d'Europa és que les diverses eines de finançament que hi ha a nivell europeu, el Consell Europeu, la Comissió Europea, el Parlament, és que pugueu optar a aquests projectes de rehabilitació. Però, evidentment, ara mateix és una barrera per la Unió Europea, perquè el Green Deal és una mica el vaixell insigne d'aquesta comissió. I l'onada de les rehabilitacions és una de les iniciatives del Green Deal. O sigui que estem bastant a prop de ser el centre d'aquesta iniciativa si ens esforcem perquè se senti la nostra veu, i crec que realment podem donar forma a tot això. Crec que hem tingut una victòria important en el sentit que, com a part de l'onada de rehabilitació, i això és una cosa que tocaré al final del PowerPoint, hem aconseguit que el text de l'onada de renovació, una cosa que es diu la iniciativa per l'habitatge assequible, i és una cosa de la que estem molt orgullosos. I ara mateix hem aconseguit posar-ho al text, però ara falta que ho convertim en pressupostos reals. El que ens proposem és, com un centenar de municipis puguin optar a aquests fons de renovació, de rehabilitació. I el que volem fer és generar un impacte sobre el que està canviant. Això és una cosa de la que parlaré a l'última diapositiva. Perdoneu per aquesta presentació tan llarga, ara continuo. Sempre va bé tenir aquesta mena de coses i, evidentment, us deixaré les diapositives. Aquest resum de com està el sector a tota Europa i la diversitat. Europa, Housing Europe, el que unim és l'habitatge social, que consisteix normalment en lloguer per sota de preus de mercat, no? El que se li diu la vivenda protegida, i que són compres assequibles. També representem els proveïdors d'habitatge assequible, que pot ser assequible pel que fa al lloguer i també per la venda. Però també representem el moviment cooperatiu. I aquí veieu una mica de la diversitat. En totes les definicions que hi ha a Europa, per exemple, 24% a Àustria, un 30% a Holanda. I això depèn molt de la cultura i de la tradició de cada país. I això, evidentment, té un impacte molt gran en la proporció d'aquesta mena d'habitatge. Com veieu, a Portugal, per exemple, està molt per sota de la mitjana nacional. A Porto, per exemple, és una mica més alt, un 6%. En aquest mapa veiem una mica la diversitat de l'habitatge social. Aquest ve de l'informe sobre l'estat de l'habitatge que publiquem cada 2 anys. Si parlo massa ràpid o és tot massa espès, m'ho dieu, eh? Espero que esteu bé. Molt bé, doncs continuo. Una de les tasques que sempre tenim
és no només explicar un conte bonic als que s'encarreguen de fer polítiques públiques, sinó de posar números a sobre la taula. Us presento un resum de les dades que tenim del nostre observatori. I la nostra estimació és que ara mateix el sector està construint unes 200.000 nou vivendes cada any i rehabilitant aproximadament el mateix número. Calculem que al voltant de tot Europa això serà un... Això és una inversió d'uns 50.000 milions d'euros. I, clar, a principis d'aquest any, que la veritat és que sembla que fos fa mil anys, abans de que passéssim per aquesta època tan difícil, la nostra estimació és que tots aquests proveïdors d'habitatge de tota Europa s'estimaven uns 35.000 milions d'euros en nous edificis i 23.000 milions en rehabilitació i manteniment. Però, clar, ens falten veure dades sobre com la falta de pagaments de lloguer, que és, sabem que, per exemple, a França hi ha 1 milió de persones estan endarrerits en els pagaments dels lloguers de l'habitatge social i, clar, falta acabar de computar aquestes dades i, evidentment, això afectarà les prediccions i les dades que recollim en aquestes activitats. I, evidentment, tindrà un impacte de que hi haurà una necessitat més gran de construcció nova d'habitatge social a mesura que les llars experimentin més dificultats econòmiques. I, evidentment, ara toca renovar aquestes prediccions, que és el que estem fent ara, de cara al següent informe, que es publicarà el maig de l'any vinent i unirà les dades noves i afegirà les dades noves de com està la situació i com les dades noves afecten les nostres prediccions. Ara em fixaré en el... Em miro una mica, perdoneu que miri un moment el temps, ja són i 20. El pla que la Comissió Europea ha posat sobre la taula és un nou instrument de recuperació, com veieu a la diapositiva, de 750.000 milions, amb l'objectiu d'adreçar-se directament, d'atacar directament les conseqüències de la crisi de la Covid-19 i de marcar el camí per una recuperació sostenible. Per una banda, és una eina d'assegurança que es fixa en la pèrdua en el producte interior brut i tot el que s'ha perdut durant la crisi del Covid-19. I veieu aquí una gràfica d'aquests tres pilars i crec que ens fixarem primer, més que res, en el blau fosc a l'esquerra, que és on veiem els números i és en el que es centraran les negociacions durant els propers 6 mesos. Perquè veiem que ens estem parlant de 560 milers de milions i de tot el que es destinarà a la recuperació i la rehabilitació. Als altres dos pilars tenim algunes altres eines, com InvestEU, que proveeix algunes altres eines que ja fa temps que s'utilitzen i que esperem que es continuïn utilitzant. I a la tercera columna veiem les eines de recerca que s'estan fent servir a nivell europeu. I espero que, per exemple, segur que molts de vosaltres esteu familiaritzats amb Horizon Europe, que és una eina molt important a l'hora de la rehabilitació d'habitatge social. Aleshores, què està passant ara mateix? Ara s'estan desenvolupant una sèrie de plans. No tinc una informació molt actualitzada respecte a la situació d'Espanya en aquest sentit, però aquests plans es podran enviar fins al 15 d'abril de l'any vinent. És a dir, que ja es deuen estar preparant l'última versió d'aquest plan per presentar-lo el 15 d'abril de 2021. L'aprovació definitiva de la Comissió, és a dir, abans hi haurà una conversació entre la Comissió Europea i el Ministeri al càrrec de cada país. I el que és més important
és que, evidentment, aquí cadascú, vosaltres us centreu sobretot en projectes regionals o locals, però realment hi ha una responsabilitat molt gran en els governs centrals respecte a quin serà l'aspecte final d'aquests plans de recuperació. Per tant, també ens hem de fixar molt en el que s'està parlant a nivell nacional. La veritat és que hem hagut de fer molta feina de detectius per veure com estan anant les coses a Brussel·les. I la manera en què funcionarà és que han establert una nova força de treball supervisada pel Departament de la Comissió Europea en col·laboració amb DG ECFIN, que és un departament responsable d'Economia i Finances, i òbviament DigiRegió també hi dirà la seva. I evidentment la presidenta serà Ursula von der Leyen. Hem preparat un resum molt ràpid de com es repartiran aquest finançament per 1 milió d'euros. I veieu que Espanya té una predicció de 71.000 milions amb una concessió garantida, no? És a dir, amb 0,73 milers de milions. I això és, aquí teniu una gràfica per veure l'interès financer que tindrà pels diversos països. Veiem que països com Finlàndia, Dinamarca, Àustria o Alemanya, si veieu les fletxetes vermelles, aquest fons no els resulta molt interessant, no els resulta molt interessant assumir més préstecs de la Unió Europea perquè ja tenen prou accés a mercats de capital. Però per a alguns dels estats membres doncs, pot ser més interessant aquesta possibilitat. I el temps en què això es posarà en pràctica, la veritat és que està passant molt ràpid. Evidentment, hem d'esperar els resultats de la negociació, però esperem que un 70% d'aquest influx econòmic ja es repartirà durant el 2021. I, en fi, el que pugui anar més tard és perquè Polònia i Hongria puguin bloquejar part de les negociacions. És important saber que els criteris clau que es tindran en compte és la pèrdua del producte interior brut real. I és això el motiu pel qual hi hagi països amb subvencions més altes que Espanya. I segur que recordeu que aquest estiu ja han tingut lloc unes negociacions molt difícils perquè hi ha unes condicions molt dures pel pagament als estats membres. I que els resultats planificats dels projectes que es presentaran doncs es farà un seguiment, evidentment, entre l'Estat membre i la Comissió Europea. I això, evidentment, es va incloure com a part de la negociació. Van ser molt estrictes al respecte aquest estiu amb alguns països que realment van insistir en que hi havia d'haver una supervisió molt estricta d'aquests fons. No vull entrar molt en detalls, però crec que és important i pensar que, evidentment, estarem treballant amb OBS i amb l'Enrique Bueso i que hi haurà un enllaç a diversos plans, de manera que els plans de recuperació ja estaran relacionats a plans que l'Estat membre ja té sobre la taula, com, per exemple, els plans nacionals d'energia i clima o de renovació a llarg termini. Salto una mica endavant. Com ja he dit, primer doncs, s'ha d'acabar la negociació pels plans de recuperació i també els fons estructurals. Però, evidentment, hi ha un risc percebut que els estats hauran d'assumir un finançament bastant elevat en un temps molt breu i, per tant, s'oferirà assistència tècnica a través de la DigiReform que s'ha establert. Salto una mica endavant. M'heu d'avisar si va passant el temps. Sí, ja sé que
he començat tard, acabaré en els propers 5 minuts, si us sembla bé. No ho sento, perquè no... acabaré en 5 minuts, si us plau aviseu-me si m'estic passant. Aquesta és la feina real que ha estat fent Housing Europe durant el darrer mes. En general hem treballat tots des de casa i trucant-nos per telèfon amb diferents agents de la Comissió Europea que han estat treballant, he de dir, molt durament per acabar, ultimar aquest pla de recuperació. Evidentment, el que nosaltres defensem és que renovar l'habitatge social i els veïnats és un dels punts centrals de la recuperació. Per començar, posem èmfasis en el fet de que la inversió es retornarà en gran part a través d'impostos pels llocs de treball que crearà i que això garanteix que els diners circularan a l'economia local perquè estarem important menys combustible, per exemple, i evidentment, una cosa molt evident, farem baixar les factures per baixar, si fem que baixi les factures domèstiques, hi haurà més diners per circular a l'economia local. I una cosa que he dit al principi, per aconseguir la col·laboració de tota la població per la transició ecològica, probablement recordeu el moviment de les armilles grogues a França. I això el que ens ensenya és que no ens podem fixar prou en els grups més vulnerables de la societat, els de baixos ingressos, perquè aquest és el denominador comú que ens uneix a tot. I si pensem en una manera de rehabilitar de manera eficient i efectiva i no convertint la rehabilitació en una cosa d'èlits i només, on només els grups d'ingressos els puguin accedir, no tindrem una transició ecològica. Hem de pensar també en els barris més pobres i fer-los part d'aquesta transició. I això no s'aconseguirà només a través de la producció d'energies renovables a nivell local, perquè basant-nos en el feedback que hem rebut dels nostres membres, els proveïdors d'habitatge social solen unir gent molt diferent, com en Lluís ha dit a la introducció. Veiem que l'habitatge social, com els membres d'OBC, poden ser actors per unificar no només la renovació de l'habitatge social, sinó també del privat. Sí, això és una altra cosa que nosaltres hem estat defensant a Brussel·les. Mentre la decarbonització per nosaltres és un dels reptes de cara als propers anys, hem de tenir clar que no és l'únic repte al qual ens enfrontem, perquè ens estem enfrontant a molts a la vegada. El canvi demogràfic, no? L'envelliment, el garantir la qualitat de vida perquè la gent passi els últims anys de la seva vida a la seva pròpia casa, els canvis que han de tenir lloc dins d'una llar perquè això pugui donar-se, és una de les prioritats més importants pels proveïdors d'habitatge social. El ritme d'urbanització, que està relacionada amb la falta de terreny, cosa que està fent pujar els preus, i més en general, la manca d'habitatge assequible, que ha d'augmentar, evidentment. I ens estem gastant el temps i les finances existents en la rehabilitació. Això és un problema per la societat perquè aleshores ens estem oblidant de l'habitatge nou que també fa falta. Per tant, això és una part molt important de la història que estem explicant per arribar al nivell europeu. Però també creiem que és molt important fer un seguiment d'aquests fons estructurals i de recuperació perquè, com sabem, podem tenir un text a nivell europeu, però sempre correm el risc que aquest text quedi en paper mullat i no es converteixi en projectes reals. Per tant, el que estem fent és fer un seguiment de si aquests fons de la Unió Europea s'estan fent servir sobre el terreny. Acabarem això. Aquest és el Green Deal que tenim sobre la taula. Conté una sèrie de riscs i d'oportunitats.
hi ha una proposta de requeriments energètics obligatoris i, evidentment, els proveïdors d'habitatge social són els primers de la llista quan es tracta a la renovació, a la onada de renovació. Però sense els fons necessaris això no quedarà en res. I és una cosa en la que estarem treballant els propers 10 mesos perquè això realment pugui posar-se en pràctica. I el següent que vull dir és aquesta iniciativa de nou habitatge assequible. És una cosa a la que volem donar suport perquè recolzarà 100 municipis que estan posant l'habitabilitat i la tecnologia punta en primer terme. També estem posant un èmfasi en solucions prefabricades perquè estem veient que hi ha un interès creixent en aquestes estructures prefabricades. No? Per exemple, us ensenyo un parell d'exemples. A l'esquerra veiem un projecte de renovació d'un veïnat a Potsdam, a Alemanya de l'Est. I veiem que el resultat és molt més positiu respecte al preu pels habitants i la reducció en emissions de gas de l'efecte hivernacle quan també renovem el sistema de calefacció de tot el districte. És a dir, que no només renovem les vivendes a un nivell altíssim, sinó que també renovem el sistema municipal de calefacció és quan s'obtenen resultats òptims. I aquest és el tipus de perspectiva que hem de promoure, que si volem uns resultats òptims, que fixar-nos en els resultats òptims per edifici no són la millor manera de fixar-nos en aquest tema. A la dreta tenim un exemple de Bordeus, on el que han fet ha estat descentralitzar la vivenda. I a Suècia veiem un projecte molt bonic, no?, que van fer com una idea d'un veïnat holístic, una perspectiva holística, on hi havia una zona amb moltíssims problemes socials i aleshores el proveïdor d'habitatge social, les escoles i altres actors es van unir per millorar tot el veïnat. No només per afegir uns quants centímetres d'aïllant, sinó per convertir el veïnat en un lloc millor per viure-hi. Com veieu, van treballar per fer créixer l'edifici i van afegir un pis, que això és una cosa que es pot fer al sistema suec. Acabo amb un exemple. També som part d'aquest projecte del País Basc, Opengela, que és un exemple molt bonic d'una perspectiva de veïnat, d'on han fet una sola oficina que s'encarrega de tot per assessorar el veïnat, tant propietaris com llogaters d'habitatge social, que s'està centrant d'una manera molt intensa en trobar un sistema de finançament perquè tots els propietaris puguin formar part d'aquesta onada de renovació i s'està assegurant que tots els col·lectius estiguin inclosos. I aquí veieu un resum d'Opengela. El nostre membre francès està ocupat amb això, s'han establert a nivell nacional amb un sistema que potser es podria replicar a Espanya, han unit el Banc de Territoire, que és un banc nacional públic, amb l'Unió Social per l'Habitant, que és la Federació d'Habitatge Social, amb la Banca Europea d'Inversió, i el Consell Europeu de la Banca, per assegurar-se de que aquest sector rebi més fons. A Flanders hi ha un pla nacional perquè tot l'habitatge social disposi d'energia solar. A Holanda s'ha fet un pla per proveir d'energia neta totes les vivendes socials. I perdoneu que m'estic allargant, la iniciativa per l'habitatge assequible és una iniciativa que hem llançat per fixar-nos en... perquè volem llançar 100 projectes pilot que serveixin de far per la resta d'iniciatives
per fer que projectes més grans entrin a formar part d'aquesta iniciativa per l'habitatge assequible i decidir com s'han de triar i com s'han de dissenyar aquestes iniciatives. I ens agradaria molt que ens donéssiu les vostres idees. Acabaré aquí, perdoneu que m'hagi allargat. Moltes gràcies. Micro. No et sentim. No et sentim. Lluís, mira si tens el canal d'interpretació mal posat. No se't sent, Lluís. Ves a la configuració d'àudio. Aviam. Ara s'està connectant de nou. Lluís? No, no se't sent encara. Desconnecti els cascos i torni'ls a connectar. Em sent ara? Ara sí. Ah, doncs era la connexió dels cascos. Bueno. Sí, ara sí. Val. Bueno, perdoneu perquè he tingut problemes tècnics de connexió. Bé, no m'allargaré més per no perdre el temps més del compte. Doncs passarem al següent ponent, a la segona intervenció. La segona ponència és d'en Luis Delgado. És una experiència molt interessant de rehabilitació en una ciutat del País Basc, Sestao,
que situada a la ria de Bilbao, que està en plena transformació des de la recuperació industrial d'aquesta ria. S'ha dut a terme en el marc del programa EUGIL, un programa europeu, en la qual Sestao és una de les 6 ciutats pilots d'aquest programa. El Luíscar és el director gerent de Sestao Berri, l'empresa que gestiona aquesta operació de rehabilitació, i alhora també és coordinador del grup de rehabilitació, regeneració i renovació urbanes de l'Associació de Gestors Públics d'Habitatge i Sòl de l'UBS Espanya. Si et sembla bé, Luíscar, quan vulguis, pots començar la teva ponència. Gràcies. Buenas. ¿Se me ve bien? Sí, me imagino que sí. Vale, sí, perfecto. Sí, perfectamente. Vale, perfecto. Voy a compartir la ponencia. Vale. Espero ahí, se me ve, me imagino bien la pantalla, ¿verdad? Sí, se ve perfectamente, Luis Carlos. Pues lo primero, agradecer tanto a los gestores de la Habitatge Social de Cataluña y a la Diputación de Barcelona por la invitación. Y en mi ponencia voy a contaros un poco la experiencia que tenemos desde Sestao, que es una pequeña ciudad de la margen izquierda del río Bilbao, del Bilbao metropolitano, y cómo a través de una experiencia de rehabilitación urbana hemos intentado también integrar las energías renovables mediante una red de calor pública, district heating, para abordar en un área degradada la intervención de la rehabilitación de viviendas a nivel energético, ¿vale? Para ello, os voy a abordar este índice. Primero un poco sobre Sestao, luego Sestao Berri y luego me meteré profundamente sobre el proyecto eGoogle, que es un proyecto europeo del 7º programa Marco que hemos estado realizando desde el 2013 hasta el 2019. Ahora mismo estamos ya, digamos, recogiendo los resultados que luego también os comentaré. Vale, es un municipio que está en la ría de Bilbao, en la margen izquierda, ¿vale? Es un municipio de ahora mismo unos 30.000 habitantes, que tiene, digamos, una pastilla industrial muy fuerte y por las dos partes, la parte del río y la parte interna, y lo que es la ciudad o el pueblo está en la colina, ¿no? Es un pueblo de mucho carácter industrial y, bueno, ha sido, digamos, motor de Euskadi durante 125 años a nivel de siderurgia y ahora mismo pues estamos un poco en la transformación urbanística de la mejora del entorno y poniéndolo un poco en el siglo XXI, ¿no? Sestao Berri, pues Sestao Berri es digamos, una sociedad pública, es mercantil, pero realmente tiene un capital 100% público, que está participada por dos instituciones, que es el Gobierno Vasco y el Ayuntamiento de Sestao, ¿vale? Y el objeto un poco de Sestao Berri es la regeneración social y urbana, o la regeneración urbana integrada del municipio de Sestao. Sobre el proyecto Google. Bueno, el proyecto Google es un proyecto sobre modelos de rehabilitación sostenible para ciudades inteligentes del 7º programa Marco, que pretendía demostrar la viabilidad de llevar a cabo, digamos, rehabilitaciones de casi cero energía en 6 ciudades piloto a gran escala, ¿no? Y prácticamente rehabilitar energéticamente 226.000 metros cuadrados dentro de esas 6 ciudades. La viabilidad, digamos, era abordar un ahorro de energía pues prácticamente entre el 40 y el 80% de reducción de la demanda y de la incorporación de energías renovables en un 20-30%. Las ciudades que estábamos involucradas pues era la ciudad de Viena en Austria, Aquisgrán o Aachen en Alemania, Milán en Italia, Sestao en España, Tampere en Finlandia y Bratislava en Eslovaquia, ¿vale? Aparte, luego teníamos unas ciudades seguidoras como Gotemburgo en Suecia y Gaziantep en Turquía. Esos ahorros, un poco el principal objetivo que nos pedía la Comisión era ahorrar, digamos, entre el 40 y el 80% de energía primaria por cada distrito e incorporar, digamos, un 25% del uso de energías renovables. El consorcio era un consorcio muy grande. Aquí, dentro del consorcio estatal, pues teníamos
estábamos con el Centro Nacional de Energías Renovables, con el Ente Vasco de la Energía y con la sociedad pública Sestao, Sestao Verde. Lo que la actuación consistía en, dentro de un área degradada o un ARRU, abordar un distrito en el cual fuese de energía prácticamente nulo. Para ello cogimos, tanto edificios públicos como privados o mixtos, en el cual se debería de abordar una rehabilitación energética profunda. Y sobre todo la intervención venía en la envolvente y en la incorporación de las instalaciones, ¿vale? Ahí veis un poco los 24.000, 25.000 metros cuadrados que nosotros poníamos a disposición del proyecto, ¿vale? Los cinco proyectos que teníamos pues era desde un edificio de 1890, con casi protegido, hasta edificios de los años 90 que habían sido bastante mal construidos en su día, ¿no? Entonces, ahí os presento un poco los edificios. Ahí veis un poco la necesidad que tenían estos portales de rehabilitación y de abordar un poco el aislamiento del envolvente, de abordar una instalación de caldera de biomasa, de introducir ventilación forzada con recuperación de calor, el uso de materiales reciclables, porque mantuvimos, tanto la estructura de madera del edificio, y hicimos un sistema de recuperación de aguas grises como una mini depuradora dentro del edificio, y también abordamos un sistema prepago para el reparto de los consumos energéticos, que luego, posteriormente, os detallaré. Entonces, ahí veis un poco el antes y el después de esa rehabilitación energética. El segundo edificio pues era una manzana muy grande, ya de los años 80, que también tenía bastantes problemas, un poco de filtraciones, condensaciones, humedades, y deberíamos incorporar las instalaciones individuales, pasarlas a centralizadas, y para ello, en un primer momento, se diseñó la instalación de calderas centralizadas de biomasa para agua caliente y calefacción en cada uno de los edificios, ¿vale? Ahí veis un poco, en cuanto al tema de envolvente, cómo se fue trabajando. Abordamos un poco una distribución desde la sala hidráulica, donde a través de tuberías que iban por la envolvente y por las cubiertas, se llegaba a cada una de las viviendas, donde acometían, en sus tendederos o en su zona o en sus cocinas a veces, donde tenían los termos eléctricos o tendrían las calderas estancas de gas. Hay diferentes casos también, ahí veis un poco, pero quiero centrarme sobre todo en contar esto, ¿no? ¿Cómo salió la idea de hacer un district heating? Esto es una idea de, en un ARRU, un área de rehabilitación preferente, un área de rehabilitación urbana prioritaria, lo que queríamos abordar es coger, y poner estas calderas de biomasa que veis ahí en negrito, en estos 14, 18 portales que teníamos aquí, pero estaban, como ya veis, muy cerquita, estaban en un ámbito muy cercano, y decíamos, vamos a hacer una propuesta inicial con la Comisión Europea de instalar 5 salas de calderas de biomasa, ¿no? Y vimos, que en un primer momento podía ser factible, pero cuando luego analizamos un poco la realidad, un poco de los costes de mantenimiento que iban a provocar esto en las comunidades de propietarios, vimos que la mejor opción era abordarlo en un espacio público, y me explico. En vez de tener 7 salas de calderas en 50 metros cuadrados o en 50 metros a la redonda, en 100 metros a la redonda, abordar en un espacio público, en una plaza, en un subsuelo de una plaza, una calefacción de barrio, una red de calor. Esto que en promoción nueva, en una zona de esparcimiento, es bastante más fácil porque, evidentemente, juegas con todas las acometidas y juegas un poco con todo el espacio, hacerlo en un suelo urbano consolidado es bastante más difícil porque te encuentras todo existente, todas las instalaciones. Y para ello tuvimos que abordar un poco un cambio de planeamiento para meter un uso productivo en un subsuelo que podría ser la red de calor. Ahí veis un poco, esto se lo trasladamos a la Comisión Europea dentro del proyecto Google, y les pareció
pues muy inteligente y muy eficiente de cara a poder compartir gastos de mantenimiento de esa caldera central o esa central térmica para todo el barrio, ¿vale? Entonces, ahí tenemos una primera fase, que es esta que veis aquí, ¿vale? Esas son las tuberías de ida y retorno y cómo van entrando cada uno de los edificios. En cada uno de los edificios se establece una subcentral que luego ya reparte a cada una de las viviendas, ¿vale? Entonces, lo que han tenido que hacer un poco los edificios, aparte de hacer una rehabilitación energética de envolvente y una rehabilitación energética de aislamiento, de, digamos, de toda la cubierta, plantas bajas y mejorar dos letras, digamos, la eficiencia energética, se han tenido que adaptar todas las instalaciones interiores de agua caliente y calefacción para abordar la conexión a esta red de calor, ¿vale? Esta red de calor queda pues, ahora mismo en una primera fase a 250 viviendas, ya está terminada y están todos conectados y ahora estamos en una segunda fase donde se van a conectar otras 200 viviendas, ¿vale? La primera fase fue la instalación de una caldera de 500 kilovatios en biomasa, y otra caldera de 250 en biomasa y una caldera de gas de 650 kilovatios en gas, perdón. ¿Esto por qué? Porque en principio a nivel de inercia la biomasa es la que más, la que mejor trabaja durante el invierno por la inercia que tiene y luego en verano cuando apagamos la calefacción, pues de mayo hasta octubre, noviembre, pues funciona más, mejor digamos, pues el gas para el agua caliente. También con la de 250 kilovatios también podemos abordar la producción de agua caliente. Y bueno, prácticamente la del gas no la estamos utilizando solo y exclusivamente para picos de demanda que tenemos pues, cuando por la mañana si quieren, digamos, todo el mundo ir a duchar o lo que sea, ¿no? Entonces, bueno, el resultado de la potencia instalada son de 1.400 kilovatios. Este es un poco el proyecto. Una de las principales, digamos, aspectos que queríamos que fuera un proyecto que se integrase digamos, en el espacio público. Entonces, ahí veis un poco, en esta zona de abajo se integró, digamos, la sala de calderas, que es una sala de calderas en la cual tiene toda la zona cristalada para que se pueda ver desde fuera y se pueda también un poco dar un poco una visión transparente de qué supone esta red de calor. Y sobre todo, había que mejorar un poco, aprovechando que las chimeneas tienen que subir por algún lado, pues aprovechamos un poco la estructura del ascensor para abordar por el interior las chimeneas. De tal manera que hicimos un proyecto de integración a cuatro partes, ¿no? Una, resolviendo la accesibilidad entre dos cotas de espacios públicos de estado. Otra, abordando la integración de la chimenea dentro del ascensor acristalado. Y otra, integrando también un poco toda la parte de vegetación dentro de lo que es la plaza, ¿no? Ese es un poco el proyecto. Interiormente, pues como veis ahí, un district heating supone pues, que tiene unas calderas de biomasa y unas calderas de gas, unas bombas de impulsión y unos depósitos de inercia. Para ello tenemos un camión que viene con los peles y con una manguera neumática lo suministra a los silos que están aquí y esos silos son los que con un tornillo sin fin pues, van, digamos, nutriendo a las calderas para su producción. Bueno, ahí está en el momento de las obras. Eso es un poco la plaza desde arriba, porque esa plaza desde arriba pues, tiene el contenido, evidentemente. Y, bueno, a nivel de soterramiento de las redes, pues son unas tuberías que van corrugadas, unas tuberías, digamos, que van con su aislamiento y, bueno, que provocan un poco que tengamos que abordar un poco por los viales. Esto se hizo en agosto, por ejemplo, tardaron 20-25 días y fue bastante rápido su ejecución. Ahí veis un poco el tipo de tuberías que se meten, que son tuberías como muy flexibles para ahorrar también un poco las instalaciones y también, digamos, ese mare magnum de instalaciones que tenemos bajo calzada, pues para poder, digamos, ser flexibles a la hora de pasar por todas las instalaciones. Ahora estamos, como os decía, en una segunda fase de caldera de biomasa de 500 y otra caldera de gas de 260 para abastecer 150 viviendas que van a ser al final 200 porque la gente se ha animado a hacerlo. Rápidamente un poco los trabajos que suponen esto a nivel de rehabilitación, pues en el primer caso, por ejemplo, fue una rehabilitación
pues ya veis, de un edificio de madera de 1890, en el cual, bueno, pues tuvimos que mantener toda la estructura, que quisimos mantener toda la estructura de madera. Y bueno, ahí fue un poco el antes y el después de cómo lo va abordando. Importante también, por ejemplo, esto, acordamos meter también en lo que es las particiones interiores, metimos, digamos, borra de algodón, es en un proyecto, digamos, de aislamiento con materiales reciclados, pues en vez de unos lo hicimos con lana de roca mineral y otros con algodón, con borra, que se saca un poco de la ropa reciclada y que también es muy buen aislamiento entre partición interior. Bueno, ahí veis un poco cómo es esta rehabilitación. Y me quiero ir simplemente aquí, esta parte también que quiero comentar. Bueno, no solo, digamos, habría que abordar la rehabilitación, digamos, energética de las instalaciones, de la envolvente, sino también empoderar al usuario a utilizar un poco la energía y hacer un cambio de comportamiento. Para ello, introducimos un sistema prepago y un sistema de monitorización a tiempo real para que todo el usuario tuviese la información de su consumo de agua caliente y calefacción a tiempo real, ¿vale? Y esto también, ¿por qué? Porque también permite que a nivel de gestión de las comunidades de propietarios se haga a través de un sistema prepago. ¿Este sistema prepago qué es? Es un sistema como si fuera una tarjeta de transporte de metro, que digamos así, que tú ves en todo momento el saldo que te queda de agua caliente y calefacción y puedes ir recargando en todo momento, de tal manera que nunca vas a poder decir que te ha llegado una factura de energética de agua caliente y calefacción por tanto importe, porque tú lo puedes controlar en todo momento, ¿vale? Bueno, ahí es un poco la vigilancia. Y a nivel de resultados finales, pues, por ejemplo, en el primer edificio conseguimos, digamos, ahorrar un 82% del uso de la energía, un 95% de energía primaria y un 93% de reducir las emisiones de CO2, ¿vale? Ahí tenéis otros momentos. Vale, y por último, y por no alargarme más, porque me han dado 20 minutos y quiero regirme a ese tiempo. Bueno, ahí veis un poco la integración. Bueno, las obras, vale. Se hicieron unas campañas que se denominaron Innovation Vouchers, que son como unos bonos de innovación para que la gente pudiera solicitar ayudas a la monitorización y al empoderamiento ciudadano a nivel energético. Y bueno, pues eso, se hizo un proceso de transformación energética no solo en el edificio, sino un acompañamiento social, energético e integral a todos y cada uno de los ciudadanos que vivían allí, que algunos o muchos de ellos eran propietarios y otros eran inquilinos de vivienda social. Entonces, se abordó un sistema de autogestión de la energía, generando un perfil energético donde ellos también un poco se podrían analizar el consumo. Y el segundo paso que hemos actuado es, una vez analizado un poco la información de cada uno de los perfiles, pues ver un poco si ese comportamiento es mejorable, aceptable o bueno. ¿Para qué? Para optimizar su contratación de por ejemplo, de contrato de luz, que también tenemos un poco ahora monitorizado, o también un poco ver cómo mejorar su comportamiento energético. Bueno, así salió una serie de cuestionarios con la gente. Se les instalaba una tablet, ¿vale?, en su casa, y a través del móvil también lo podían ver para abordar un poco toda esa información. A nivel de costes de financiación, pues bueno, nosotros a nivel de financiación pedimos unas subvenciones a IDAE, ya sabéis, la del programa PARED para el tema de envolvente, y el tema de Google, que es un proyecto europeo, nos ayudó a pagar parte de lo que es la incorporación de energías renovables, es decir, la parte de las canalizaciones, la parte de las calderas, y bueno, al final la inversión de vecinos fue 5.660.000 euros. Se invirtieron en 232 viviendas con una inversión media de 11.308, descontando lo que es las subvenciones. Y los principales retos que tuvimos, pues, fue convencer a la gente del cambio de digamos, de la instalación individual a la centralizada,
a nivel financiero, plantear condiciones de financiación personal a cada uno, es decir, esto personal, ¿qué significa? Pues normalmente hay productos financieros que vienen ya para dar soporte a las comunidades de propietarios como préstamos a la comunidad, pero nosotros, digamos, sacamos un pliego de condiciones administrativas para todas estas comunidades, que aunque eran algunas mixtas o privadas o públicas, pues bueno, fueron de la mano y fueron, digamos, en lotes para poder abordar la intervención conjuntamente y se beneficiaron de unas condiciones de financiación personalizada para que todo el mundo, pueda pagarlo, ¿no? En nuestro caso pusimos que no superara el esfuerzo económico mensual de cada familia en 100 euros al mes durante 10 años, ¿vale? Es un poco lo que han llegado a pagar. A nivel de social, digamos, pues yo creo que un poco la parte de la barrera tecnológica para, digamos, empoderarse a nivel energético. Somos unas personas que nos cuesta mucho gestionar un poco a nivel de energía, entender bien las facturas, gestionar un poco los costes. Entonces es importante también un poco ese acompañamiento social energético que tenemos que dar también un poco desde las sociedades públicas. Entonces eso fue una de las grandes, incentivos para que el proyecto tuviera éxito. Y las lecciones aprendidas, pues bueno, a nivel técnico, pues yo creo que lo importante es que conseguimos, digamos, hacer una red de calor que inicialmente no estaba en nuestros pensamientos, simplemente íbamos a hacer una escala, a escala de edificio, una intervención, y luego ya fuimos a una escala de barrio. Esto nos ha permitido unir el barrio a nivel energético, y que la energía sea un elemento vertebrador del barrio. A nivel económico-financiero, pues con las ayudas de la Comisión Europea y del IDAE hemos conseguido financiar la operación para que les quede esos 100 euros al mes a cada propietario, digamos, durante 10 años. Y luego a nivel social, digamos, bueno, también un poco la barrera que os decía antes, tecnológica, de enseñar cómo funciona un poco la energía, a nivel de una tablet, enseñar un poco a la gente cómo poder empoderarse y cómo poder ser usuario de energía y tomar las decisiones al respecto de la energía, cosa que hasta ahora era difícil. Y nada, pues es un poco toda la gente que participó, todas las empresas que participaron, desde arquitectos, empresas de construcción, empresas de instalación, y eso fue un poco la intervención, ¿no? Por mi parte, queda a disposición de todos los participantes y todo lo de la Diputación de Barcelona y gestores públicos de Habitatge de Cataluña para compartir la presentación y cualquier cuestión que requiráis. Ahora mismo, y por el último minuto ya que voy a comentar, estamos dando un pasito más y preparando, digamos, convocatorias para abordar, digamos, unos ecobarrios a nivel de autoconsumo compartido y generar un poco en el barrio la sensación de que ya no solo puedes manejar la energía como usuario, sino que puedes ser no solo consumidor, sino prosumidor y activar un poco a la ciudadanía para la gestión de la energía en su propio barrio y que impacte en equipamientos públicos, viviendas privadas, viviendas públicas, etcétera. Y estamos un poco en esa línea ahora mismo de trabajo y, bueno, generando huertos solares, generando producción para el barrio de kilómetro cero de energía y, bueno, pues dando un pasito más, ¿no? Nada, muchas gracias a todos y espero no haberle alargado mucho. Gracias. Perfecte, Luis Carlos, moltes gràcies. Molt interessant la teva proposta, molt valents amb això de la xarxa de Heating District. Molt bones idees ens has donat el sistema aquest de prepago. Molt interessant també aquest estudi de finançament personal per precisament possibilitar fer realitat tot el procés. I aquesta idea de l'empoderament energètic de la població, que és molt interessant. No, bé, si et sembla,
Després anirem rebent les preguntes dels participants i ja te les passarem després, com, tal com està previst. Passem, doncs, a la següent ponència. La tercera ponència, càrrec d'un Salvador Colí, és una altra experiència també molt interessant, que és el programa Hola Domus de l'Ajuntament d'Olot, que ha posat a disposició del seu ciutadà. Aquest programa s'encabit dins del projecte europeu Europeis, finançat per la Comissió Europea. El programa Hola Domus dona assessorament, facilita el finançament i l'acompanyament per a la implementació de les solucions d'eficiència energètica, energies renovables, accessibilitat i rehabilitació a tots els ciutadans d'Olot, que així ho demana. Donarem la paraula a Jordi Salvador. El Jordi Salvador és interventor de l'Ajuntament d'Olot, és col·laborador de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, vocal del Consell de Propietat Immobiliària del Cadastre de Girona i membre de l'equip Europeis de la Comissió Europea pel programa de rehabilitació del parc d'habitatges residencials amb mesures ecoeficients pel que fa a Olot i el seu escalat a Espanya i Europa. Per això, 2000. Endavant, Salvador, com vulguis. Sí, es veu bé la presentació, no? Sí, es veu bé. Perfecte. Comencem, a veure si em puc cenyir el temps, d'entrada agrair, com ha fet tothom, els organitzadors de la trobada, que de moment sembla molt interessant. I us comento, els orígens d'Europeis, en aquest cas que van ser els promotors que més endavant es constituís la Fundació Europeis Olot i en concret el programa Hola Domus, són del 2017. La Comissió Europea, en el marc del programa Horizon 2020, treu una proposta, una experiència pilot anomenada Europeis, que vol ser un mimetisme del programa PACE que fa anys funciona a l'estat de Califòrnia, als Estats Units, i que s'ha anat extenent en aquell continent. Olot experiència pilot, per què? Doncs perquè Olot, doncs, suposo, té una població de 35.000 habitants, està en el marc d'una zona protegida com a parc natural, una zona volcànica, i té certa experiència en temes mediambientals. Agafant la presentació de Sestao, Olot té un district heating també, en aquest cas una xarxa de calor en el centre de la seva ciutat que abasteix en biomassa i geotèrmia el mercat municipal, a tres residències, un museu i una petita part d'un hospital i a tota la zona aquella que d'alguna manera ofereix aquest tipus de prestació de serveis que us he comentat. Olot també té experiència a través del seu Consorci d'Acció Social en temes d'àmbit d'atenció a la vulnerabilitat social de les famílies, té una política d'habitatge bastant activa i suposo que tots aquests elements fan que Olot sigui escollit al final com a experiència pilot en aquest sentit del programa Europeis. Veurem després amb quines pretensions la Comissió Europea, a través de la seva agència, l'EASME, atribueix aquesta experiència i amb quines expectatives. Això ho veurem amb una transparència posterior. Què més volem comentar en aquest punt? Molt important, doncs, el ferm convenciment de la necessitat que s'estableixi una col·laboració público-privada. És evident que pensar en la necessitat de rehabilitació, no que té Olot, Catalunya, Espanya, sinó Europa en general, pensar que això es pugui fer amb diner públic és molt agosarat. És evident que si no es troba les fórmules de col·laboració pública o privada i la captació de diner privat, es fa molt difícil portar a terme aquesta rehabilitació en el sentit, doncs, que les necessitats demanden. La col·laboració pública o privada és complicada, en el sentit de que el públic sempre veu el privat com aquell ens, doncs, únicament amb aquella necessitat d'obtenir lucre a la seva activitat, i el privat sempre veu el públic amb aquella condició d'ineficient, no? Dir també que partim d'un sistema, el sistema jurídic espanyol,
que per lo bo i per lo dolent és un sistema molt garantista però molt rígid, i això també ho veurem en posteriors comentaris que farem al respecte sobre el desenvolupament d'aquest programa. Els objectius europeus, quins són? Què se li encomana a l'Ajuntament d'Olot quan se'l tria com a experiència pilot per desenvolupar aquest programa dintre del projecte més ampli que és Horizon 2020? Primer, evidentment, el que estem parlant, aconseguir la rehabilitació coeficient dels habitatges, en aquest cas residencials. Què més es pretén? Trobar una fórmula que pugui ser semblant a la que porten a terme als Estats Units, que ara comentarem ràpidament, que és l'on-tax financing. En quin sentit? En el sentit de que l'administració, en aquest cas els ens locals, puguin tenir una posició activa a l'hora de cobrar les quotes de finançament que s'hagin atorgat des de l'àmbit privat per la rehabilitació ecoeficient de les diferents actuacions o projectes d'obra presentats. Quina és l'experiència dels Estats Units? Doncs amb una normativa molt més, diguem-ne, àgil en aquest sentit, a través del que seria el nostre IBI, per entendre'ns, estableixen un recàrrec i són les administracions que fan aquesta funció a través de les seves recaptacions de cobrament d'aquests finançaments. Això que va ser tan fàcil als Estats Units en el seu moment i que va generar doncs, unes expectatives d'activitat molt importants, doncs anirem veient que aquí el nostre país és complicat. Us comentava el tema de la nostra normativa, doncs, del nostre sistema jurídic garantista, però rígid. Això, el març del 2018, es crea un grup de treball en el que s'incorpora Ajuntament de Madrid, Ajuntament de Barcelona, Ajuntament de Càceres, Sevilla i Olot. I es comencen a parlar de possibilitats de canvis normatius en el sentit de plantejar aquest recàrrec de l'IBI. Això no arriba a bon port, es produeixen moltes dissensions, diguem-ne, col·lusions amb el que disposa la Llei General Tributària i queda en un període de discussió però sense solució. Més endavant s'incorporen una sèrie d'acadèmics, per tant, d'intentar fer una proposta normativa que en definitiva és una de les coses que ens està demanant la Comissió Europea, de trobar mecanismes jurídics que permetin tota aquesta, diguem-ne, activitat. I en aquest sentit s'incorporen acadèmics de la Universitat de Girona, de Madrid i de Valladolid. Es crea un document de treball en base a les prestacions públiques patrimonials no tributàries que emanen dels canvis normatius de la Llei de Contractes de 2015, que en principi aquestes prestacions públiques patrimonials no tributàries, molt important aquest concepte, no tributàries, no deixen de ser un ingrés públic, però en aquest cas no tributari, amb la qual cosa dona molt més marge d'actuació. I a partir d'aquí es treballa una proposta per legitimar aquesta posició activa de les recaptacions municipals per cobrar aquests finançaments, però també per poder fer les inscripcions en el registre de la propietat i que aquest tipus d'ingrés públic tingui la mateixa prelació que tindria un ingrés tributari o un ingrés a favor de la Seguretat Social. Aquest és un tema, està redactada la proposta de canvi normatiu i en aquests moments això està a la taula del Ministeri de Transició Energètica i Canvi Climàtic, que em sembla que ha canviat de nom, però amb bastantes expectatives de que això es pugui introduir i legitimar a la nova llei de transició energètica i canvi climàtic que en aquest moment està a debat, diguem-ne, en el Congrés de Diputats a nivell de comissió. Què pretén més europeus? Doncs que aquest projecte es pugui escalar no només a Catalunya, sinó a Espanya i buscar la manera que aquest escalat es pugui fer a la resta d'Europa. I amb això estem treballant. Dir també, aprofito que ve en aquest moment al cap que s'ha parlat, la Sorxa ha parlat d'OpenGela. Nosaltres, com a Ajuntament d'Olot, també estem en contacte amb OpenGela i treballem conjuntament amb un operador, que en aquest cas és privat, que és GNE Finance, que d'alguna manera és el que va aconseguir que aquest projecte europeu vingués cap a Olot i és el que també està fent una espècie d'assessorament, diguem-ne, per veure com s'hi pot introduir la col·laboració privada no només aquí a Olot, sinó en el projecte OpenGela també. Per tant, tenim un contacte estret entre Olot i la gent de la Diputació de Bilbao i l'agència LEVE, que és l'agència de l'energia basca.
Consideracions de tipus social. És evident, i també s'ha dit en les ponències anteriors, que la rehabilitació ecoeficient i amb condicions de finançament assequibles s'ha de pensar també per les famílies amb vulnerabilitat social. Per tant, estem parlant de trobar mecanismes que permetin que aquestes actuacions ecoeficients o un finançament assequible o fins i tot bonificat o subvencionat pugui ser en benefici d'aquest tipus de tipologies de famílies, és a dir, aquest accés universal que plantegem aquí. Continuem. Davant d'aquesta situació rígida i davant de l'imperatiu que teníem de la Comissió Europea de fer ús dels fons que se'ns havien otorgat per aconseguir els objectius que us he comentat, es busca l'alternativa al desllorigador que permeti, sense tenir la normativa canviada, i amb aquest sistema més rígid que us he comentat, tenir l'element que permeti establir els convenis i començar a funcionar des de l'Ajuntament i a partir d'aquí buscar aquests acords, aquestes sinergies público-privades que permetin tirar endavant el projecte. I això no és més que l'article 39 de la Llei del Dret a l'Habitatge que tenim a Catalunya, que permet els convenis de rehabilitació entre l'àmbit privat i l'àmbit públic. Està agafat, diguem-ne, amb pinces, però entenem que legitima perfectament totes les actuacions posteriors que ara us comentarem. Una vegada agafat aquest article 39 com a referent, es planteja la necessitat de que hi hagi un ens no públic, molt important, no públic, que pugui gestionar tota aquesta voluntat de tirar endavant el projecte tal com la Comissió Europea està demanant que gestioni. I es crea una fundació, la Fundació Europeis Olot. Perdoneu, no és europea, és Europeis. Aquesta fundació el que fa és plantejar la necessitat de que sigui una fundació jurídico-privada, evidentment sense ànim de lucre, que l'Ajuntament la participi, però que l'Ajuntament la participi com a ens minoritari. Per tant, que no es pugui entendre que aquesta fundació acaba sent un sectoritzat més, un ens més del consolidat de l'Ajuntament d'Olot. Per tant, passi a tenir consideració de pública. Això és el que es pretén que no passi, no? Per tant, l'Ajuntament d'Olot la participa en un 33%, l'altre 33% la participa l'ens privat GNE i l'altre 33% se li confereix al que és el president del patronat, que es busca una figura que en aquest cas pugui justificar la seva presidència, no? I en aquest cas la figura que es busca és un exalcalde de l'Ajuntament, que en el seu moment fou conseller de Medi Ambient i conseller de Política Territorial, per tant lliga perfectament, que és en Pere Macias. A partir d'aquí, el ple de l'Ajuntament aprova la Constitució i la participació en aquesta fundació i nomena el seu regidor de Medi Ambient i Urbanisme com a membre de l'Ajuntament a la Fundació. Què fa l'Ajuntament? Redactar un codi de gestió que legitimi tota aquesta activitat i que declari d'interès social aquest programa, en el sentit de que presta un servei públic, això no es pot negar, i a més estableix una sèrie de mesures de foment, de bonificació i de establir algun sistema perquè els recursos es puguin canalitzar cap a la necessitat de vulnerabilitat social que plantejàvem abans. Estic anant de pressa, perdoneu, però és que llavors, si us sembla, amb el torn de preguntes centrem més, però com que hi ha diferents qüestions a comentar, anem en aquesta línia, si us sembla bé. Llavors, més endavant, s'aprova un reglament de funcionament que el que fa aquest reglament, dir-vos que és important esmentar que probablement el codi de gestió que us comento, que està treballat entre habitatge, serveis socials, serveis econòmics, serveis jurídics i serveis d'urbanisme de l'Ajuntament, és un document doncs, bastant extens i aquest document és aprovat per majoria, per unanimitat de tots els membres del consistori, el qual no deixa de tenir la seva importància, donat que acords per unanimitat, jo com a interventor aquesta corporació i en aquesta legislatura podré no haver cap més. El reglament de funcionament fixa els criteris de com els departaments interns de l'Ajuntament faran l'acompanyament del programa
des del Departament d'Informàtica, des del Departament d'Habitatge, de Serveis Socials, de Serveis Econòmics, de Serveis d'Urbanisme, per tal d'agilitzar les gestions dintre l'Ajuntament, evitar tota la burocràcia en el màxim sentit possible i fer aquesta tasca d'acompanyament que sí pot fer l'Ajuntament. L'Ajuntament participa a la Fundació, fa l'acompanyament, fa l'assessorament, però en cap cas assumeix la responsabilitat de cap acte i menys del finançament, és a dir, dels crèdits que es puguin establir entre l'interessat, el beneficiari de l'ajut i l'ens finançador. En tot cas, aquí hi ha una intervenció de la Fundació que fa de mitjancer, però l'Ajuntament no assumeix cap responsabilitat en aquest sentit. A partir d'aquí, d'aquest codi de gestió i d'aquest reglament de funcionament, s'aproven uns convenis marcs i aquests convenis s'aproven amb els tècnics d'àmbit municipal, s'aproven amb els contractistes i tots ells han de tenir una qualificació determinada, això es fixen unes bases d'elegibilitat i s'exigeixen unes condicions de responsabilitat social d'aquestes empreses per tal que puguin ser beneficiàries d'aquest tipus d'actuacions. A partir d'aquí, aquests convenis marcs, com us comento, es firmen amb els possibles ens financers, es firmen amb els tècnics que poden fer l'assessorament i es firmen amb els que poden portar a terme les execucions materials de les actuacions. S'aprova un altre conveni de desplegament que tots van referenciats a un conveni marc inicial, que és el del Fons Social de Garantia, que en parlarem més endavant, que és el que ha de venir a contribuir aquest finançament de les situacions vulnerables que comentàvem. Anem-ho a parlar en un moment. Quins són aquests aspectes socials que us planteja la diapositiva, el PowerPoint? Doncs aquest Fons Social de Garantia, el que nosaltres en diem el prototip social. És a dir, una manera d'accedir amb condicions molt especials a aquestes rehabilitacions i coeficients. Per tant, aquí no només hi ha la funció d'acompanyament i d'assessorament i de facilitar les tasques que fa la pròpia Fundació i indirectament l'Ajuntament, sinó un finançament assequible. Més endavant parlarem del Fons Social de Garantia i amb quins diners es constitueix i com es controla aquest fons des d'un punt de vista, diguem-ne, de control financer i de control social per donar compte de la part de diner públic que s'instrumenta a través d'aquest Fons Social de Garantia. Com us comentava, la posició de l'Ajuntament és d'acompanyament i en cap cas és de responsabilitat, per tant, de garantia i acompanyament perquè el ciutadà reconegui que d'alguna manera l'Ajuntament està donant l'aval a aquest tipus de projecte i al tipus d'actuacions que s'estan portant a terme en el sentit del seu interès públic aprovat anteriorment i escenificat a través del codi de gestió que hem estat parlant. Per tant, important que la Fundació no consolidi en el grup Ajuntament i que tingui la seva activitat vista i reconeguda des de l'àmbit públic i important que el deute que vagi consolidant tota aquesta operativa no sigui un deute que es pugui associar amb el passiu financer de l'Ajuntament. Com us comentava, a través del reglament que també vam aprovar, del reglament de funcionament i que també es va portar a ple, allà s'estableixen els tràmits i la gestió interna de com des del moment que entra una petició a la Fundació i la Fundació la transmet a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament, els tràmits s'agilitzen i s'estableixen una sèrie de bonificacions fiscals i d'actuacions que automàticament interactuen en el moment en què entra la petició a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. Anem, doncs, a comentar aquests aspectes socials que dèiem. El prototip social pretén l'Ajuntament amb aquest prototip social, en concret ja ha fet una aportació de 90.000 euros, aquests 90.000 euros es canalitzen cap a la Fundació i el que pretenen és això, buscar aquells casos de màxima vulnerabilitat social informats prèviament pel Departament d'Habitatge de l'Ajuntament i per l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament
i a partir d'aquí atorgar uns fons que el que han de fer és rehabilitar de manera coeficient aquest habitatge i a partir d'aquí, i amb el conveni que també s'estableix i es firma amb l'hospital, amb la fundació de l'Hospital d'Olot, Hospital Comarcal, s'estableixen uns criteris de control de qualitat, no només de quantitat, perquè nosaltres entenem que tota rehabilitació ecoeficient no es pot fer, entenem que això seria un engany, dient al beneficiari que els estalvis de costos que obtindrà li compensaran el cost del finançament. Això m'he descuidat de dir-ho, però és obvi. Això a la llarga potser és així, però l'ecoeficiència ha de ser més una qüestió de tipus qualitatiu, inicialment almenys, que de tipus quantitatiu. Per tant, en aquests casos en què les famílies no tindrien accés al finançament, s'estableix aquests estàndards d'atorgar fins a un 75% del finançament en forma de subvenció, d'ajut. Jo personalment penso que és millor parlar d'ajut que de subvenció en aquest cas, perquè en definitiva no és a fons perdut. Tu estàs atorgant un ajut per aconseguir una millora de tipus medioambiental de la qual acaba sent beneficiari tota la ciutadania. No? Llavors aquest prototip el va aprovar el ple de l'Ajuntament i s'estableixen uns convenis a través dels quals determinats metges de l'hospital s'involucren en el projecte per fer un seguiment dels estàndards de qualitat que va tenint l'actuació ecoeficient practicada, siguin aïllaments tèrmics, sigui algun tipus de sistema de calor, biomassa, geotèrmia, fotovoltaica, el que convingui. No? Llavors tenim un altre fons, que és el Fons Social de Garantia. Aquest també ha estat aprovat pel ple inicialment amb un conveni de desplegament, que és el que us comentàvem abans, i per la Junta de Govern local, en el sentit d'atorgar, de fer una aportació, en aquest cas també, en el nostre cas i com a primer any 2020, de 90.000 euros a la Fundació, amb el compromís de que hi haurà finançament privat a proporció de 4 a 1. És a dir, aquests 90.000 euros s'acaben convertint en 360.000 euros perquè els altres 270.000 euros els aporta a l'activitat privada. Això no té tractament de subvenció per l'Ajuntament, sinó que li donem un tractament d'actiu financer, perquè nosaltres entenem que hem d'exercir un control sobre aquests 90.000 euros que no deixen de ser diner públic, on s'apliquen i amb quins criteris. Per tant, això requereix que hi hagi també una comptabilitat analítica de cada cas en el que pugui ser beneficiari d'aquests fons i, a més, a final d'exercici s'estableix, i això les pròpies bases d'execució del pressupost ho estableixen, que es practicarà una auditoria d'aquest Fons Social de Garantia, que és un element diferenciat de la comptabilitat normal que pugui portar la Fundació en aquest cas. Per tant, caldrà que hi hagi una auditoria de la Fundació, que és qui administrarà els fons, del propi fons que l'entitat privada pugui estar distribuint fent les operacions i de l'auditoria que rebi l'Ajuntament. Aquestes tres auditories han de casar. S'ha establert un sistema de comptabilitat que lliga les tres comptabilitats, per dir-ho d'una manera, i de l'administració d'aquest fons se'n dona compte any a any, i així està previst també les bases d'execució del pressupost, a l'Ajuntament ple quan es presenta la liquidació del pressupost de l'exercici interior. Aquest és un tema una mica més tècnic, però l'interès d'explicar-ho és que es vegi que el que pretén l'Ajuntament d'Olot amb tota aquesta explicació que us estem fent és que vagi, diguem-ne, lligant i que es vagin compatibilitzant l'element privat i l'element públic perquè d'alguna manera no es pugui posar en qüestió tota aquesta actuació que es fa des del món públic. Per tant, la necessitat d'adoptar aquests acords, de fer intervenir el ple, la Junta de Govern i de fer aquests convenis que us comentàvem, és per anar lligant aquesta col·laboració público-privada. El que fa l'Ajuntament d'Olot també a les seves ordenances fiscals és establir una sèrie de bonificacions. Evidentment, l'impost de construccions, instal·lacions i obres, en aquest cas, s'estableix una bonificació del 95%. En el cas de l'IBI, tenim una problemàtica amb la normativa. La normativa, l'article 74, només preveu bonificar totes aquelles actuacions ecoeficients que tenen a veure amb fotovoltaica, però amb aquesta proposta de normativa que us deia que està a la taula del Ministeri, no només establim
la proposta d'introduir les prestacions públiques patrimonials no tributàries per aconseguir aquesta posició activa de l'administració local, per tant, del món públic, sinó que també el que s'està proposant és la modificació d'aquest article 74 de la llei d'hisendes locals en el sentit de poder bonificar tots els altres elements que puguin haver, tenir a veure amb l'ecoeficiència. Estem parlant de biomassa, geotèrmia, aïllaments tèrmics, etc. Evidentment, el que preveu aquesta modificació de norma també és aconseguir, el que us dèiem abans, molt important, que el registre de la propietat pugui inscriure aquests deutes, aquestes càrregues financeres, amb la prelació que tindria qualsevol altre deute tributari o deute preferent, com poden ser les pròpies hipoteques de les entitats financeres. S'estableix també la possibilitat d'establir concurrències competitives, és a dir, en el pressupost de despeses, per donar algun tipus d'ajut també a actuacions que es portin a terme dintre del programa, diguem-ne, de l'àmbit europeis, programa Hola Domus, i que vinguin proposades, evidentment, per la pròpia fundació que és qui gestiona el programa. Què ha fet més l'Ajuntament d'Olot? Doncs, davant de la transcendència que ens sembla que té aquest projecte i de l'impacte que pot tenir no només a Olot, sinó en la seva, diguem-ne, en el seu escalat futur, doncs establir unes bases com són el criteri entre la Fundació Europea i Olot i l'Ajuntament, en el sentit de deixar molt clar que la Fundació no és un ens depenent de l'Ajuntament, sinó que la Fundació gaudeix d'uns espais i gaudeix d'una sèrie de situacions perquè l'Ajuntament els hi concedeix a través d'aquest conveni, però que igual que estan concedides en el moment zero, doncs poden deixar d'existir en qualsevol moment si no es presta, diguem-ne, el servei o l'activitat de la manera pactada. El conveni entre la Fundació Europea i el Registre de la Propietat i l'Ajuntament, la veritat és que el registrador d'Olot és un registrador molt actiu. Aquest registrador forma part de la Direcció General de Responsabilitat Social del Col·legi de Notaris i Registradors d'Espanya, i des del primer moment, i això s'ha de dir, va mostrar per a disposició a posar totes les facilitats perquè des del Registre de la Propietat doncs es pugui ser actiu amb el desenvolupament d'aquest projecte. També s'ha aconseguit signar el conveni amb les notaries d'Olot, amb tots els notaris, en el sentit d'establir també condicions especials a l'hora de fer les operatives entre les entitats financeres i els possibles beneficiaris i donar el tractament de contracte administratiu a totes aquestes operacions en l'àmbit d'europeus, amb la qual això hi ha una rebaixa de costos molt, molt important. I també han aconseguit la posició activa de la Direcció General del Cadastre, amb en Fernando d'Aragón, el seu director, i amb tota la gent de la Direcció General del Cadastre a Madrid hi ha molt bona relació, fins al punt de que se'ns va convidar a anar a Granada a presentar aquesta experiència europeus en el congrés que es va fer a finals de l'any 2018. Evidentment, la Direcció General del Cadastre és interessada directa en que tota aquesta rehabilitació es porti a terme, perquè, no ens enganyem, acaba sent un increment de la base de dades i una, diguem-ne, millora en tot el que és el parc immobiliari, i d'aquí, evidentment, neixen totes les, o moltes de les tributacions importants a l'Estat, no només el nostre IBI o indirectament les nostres plusvàlues, sinó tot el que això pugui tenir a veure amb patrimoni, tot el que això pugui veure en transmissions patrimonials, amb renda, etc. I per acabar, una foto en aquest cas de l'oficina de la Fundació Europeus que desenvolupa el programa Hola Domus. Evidentment, el que us parlava, des d'un punt de vista tècnic, el que s'intenta és l'optimització de contractes energètics, l'assessorament personalitzat a través d'aquests convenis amb tècnics de la ciutat d'Olot i amb executors materials. A partir d'aquí, doncs, hi ha una connexió directa entre els serveis d'habitatge, serveis socials, serveis econòmics i serveis jurídics amb aquesta fundació per facilitar tots aquests tràmits. Dir-vos que en aquests moments una ciutat com Olot, de 35.000 habitants, tenim de l'ordre de 50 projectes engegats, i que som molt optimistes en el sentit de que tirin endavant aquests canvis normatius, que penso que seria el desllorigador per aconseguir que realment aquesta posició pública fos molt més activa, perquè a més això permetés captar
el finançament privat que és imprescindible i perquè, a més, aquests canvis normatius, això també consta en la proposta que s'ha fet al Ministeri, permetessin fer algun tipus de canvi com és amb la llei de la propietat horitzontal per tal de que tot això que pugui semblar més fàcil en vivendes unifamiliars aïllades també pugui ser fàcil a l'hora de portar els programes a les comunitats de propietaris que, com sabeu, tenen una normativa una mica rígida i també fan difícil que els acords doncs, es puguin portar a terme perquè requereixen d'unes majories i d'una normativa que en aquest moment també es pretén canviar en aquest sentit perquè les comunitats de propietaris, que no ens enganyem, són possiblement les que necessitin els blocs d'habitatges, la rehabilitació d'una manera més imminent, doncs tot sigui molt més fàcil i planer. Jo amb això hauria acabat, he anat molt de pressa, suposo que m'he deixat alguna cosa, qualsevol qüestió a la vostra disposició. Moltes gràcies, Salvador. Realment jo m'he quedat una mica estonat de la complexitat i de la feinada que heu fet per tots els temes normatius. Realment crec que us he de felicitar perquè això no només haurà servit per Olot, sinó que també, com m'has dit, d'incidència i podrà tenir incidència amb altres normatives d'àmbit general que ens en podem aprofitar tots. Bé, suposo que se'm veu. Jo és que no em veig ara, en aquests moments. Sí, se't veu. Val. El Jordi hauria de deixar de compartir pantalla. Sí, ho fa. Això. Sí, exacte. A veure si... Bé, passarem, doncs, a les preguntes, perquè ja ens queda poc temps. No he volgut tallar els participants perquè tot era molt interessant. Les preguntes que hem rebut, si us sembla bé, les diré totes o un resum de totes per cada ponent. Primer, doncs, preguntes per la Sorxa. Per tant, Sorxa, pren nota. Preguntes. Diu, l'objectiu de la Unió Europea pel fons de recuperació és local, però els recursos financers s'atorguen als països. Quines eines tenen les autoritats locals per gestionar la crisi d'habitatges en els plans locals? Una altra pregunta. Gràcies, Sorxa, per la presentació tan detallada. Podeu explicar com relacionaran l'ona de renovació i la UE i la Unió Europea la nova generació? Hi haurà indicadors específics per cada país per controlar la seva implementació? Una altra pregunta. Quins beneficis socials tenen els moviments d'habitatges cooperatius? Com podrien documentar i ajudar des del sector públic? I l'última que ens arriba és quines serien les claus per poder aprofitar els fons europeus previstos per rehabilitació? Sorxa, com vulguis. Pots contestar? Yes. So, indeed, the recovery plan, so the biggest bulk of the funding is under the control. Evidentment, no entenen el control dels estats membres. Tot i així, aquest pla de recuperació es refereix al Pla Nacional de Clima i a la renovació, a la full de ruta de la renovació. Els estats membres que estan en aquest full de ruta de la rehabilitació se'ls ha animat perquè impliquin les parts interessades principals a la preparació d'aquests plans de renovació. I crec que 14 d'aquests fulls de ruta ja s'han entregat i crec que haurien d'integrar un pla a molts nivells pel que fa a la rehabilitació i la renovació, des de a nivell local, regional i nacional. És molt important veure com són aquests plans, no? El Pla d'Energia Nacional, el full de ruta de la renovació i com això alimenta aquests plans de renovació. I aleshores el finançament es distribuirà des del nivell nacional. Però és veritat que és una cosa en la que ens hem de fixar molt, perquè és un finançament molt gran i aquest poder s'ha vist molt centralitzat. Una cosa molt positiva
És que a les guies de la Comissió Europea hi ha dos vaixells insigne que, per una banda, són la renovació dels edificis residencials i la descentralització de la producció de vivenda nova. I aquests dos temes s'han convertit en centrals des de la Unió Europea, que ho ha transmès als Estats membres. Quan es tracta de revisar aquests plans, quan s'estiguin negociant per fer la versió final, hi haurà doncs una llista de comprovació per veure què és el que cobreixen segons aquestes guies, aquestes directrius. Però és veritat que els països no tenen la competència de com es gasten aquests diners. O sigui que sí que cal aquesta supervisió i aquesta feina de monitorització. Ara mateix estem recabant les dades dels membres de totes les entrades, de tots els punts d'accés, d'informació, de com enfrontar-nos en aquest pla de renovació, i estic segura de que vosaltres també estareu implicats en aquests plans. Crec que també m'han preguntat com aquesta onada de renovació i el New Green Deal estan relacionats. És una de les preguntes que he vist. És veritat que la onada de renovació en el seu estat actual no té cap mena de finançament associat. L'únic finançament que té assignat és el del pla de recuperació, o sigui que vindrà la major part d'aquí. Jo crec que veurem més detalls d'això a principis de l'any vinent. Però sí, com he dit abans, la iniciativa per l'habitatge assequible és una cosa que està sobre la taula. I el que volem evitar, perquè hi ha un parell d'estats membres que el que ens diuen és que els plans que ells han vist, per exemple, de Països Baixos i d'Alemanya, és que no s'està destinant finançament a la renovació de la vivenda social. O sigui, que hi ha una mica de por respecte a això. Que hi hagi un augment de les obligacions als països sense que vegin aquest finançament extra. I això és un temor que hi ha en algunes regions. I per la iniciativa d'habitatge assequible, hi ha un enllaç que he compartit amb vosaltres al final de la meva presentació. El que nosaltres estem fent és promoure des de Housing Europe que això tingui un finançament independent per a aquests 100 districtes, per a aquests 100 municipis, que vingui, doncs, que des del nivell de la Unió Europea, allà on es vegi un potencial de fer servir els ingressos del comerç, per exemple, com un nou instrument de finançament per distribuir aquests ingressos. I això és una cosa que estem supervisant molt de prop. També he preguntat per les prioritats de la Unió Europea pel que fa a la renovació. I com ja segurament ja sabreu, l'estratègia de la Unió Europea ve a través de l'eficiència energètica dels edificis, que es basa doncs, en el certificat, la directiva d'eficiència energètica, tota la legislació a nivell europeu. Hem de saber que la onada de renovació no és una legislació, és un pla d'acció. Però la legislació a la que es deu són les directives de l'eficiència energètica, les directives sobre l'eficiència dels edificis. I jo crec que veurem un replantejament d'aquestes dues directives l'any vinent. Ara mateix hi ha una consulta oberta al respecte, que és on l'equip legislatiu s'està centrant a nivell de la Unió Europea. Espero que això respongui algunes de les vostres preguntes. No escucho a Luis ahora. No sé si es normal. Lluís, perdona, no se t'escolta. Ara sí? Ara, perfecte. Sí, continua, sisplau. Sí, no, és que... Sí, val, perdoneu. Perdoneu, és que tinc problemes tècnics avui. Això del directe ja ho veia. Deia que ara passarem les preguntes al Lluís, que les faré en castellà perquè així ell no tingui cap problema d'interpretació, no hi hagi malentesos. Hi ha moltes preguntes i faré una mica de resum.
per no allargar-nos, perquè anem prou malament de temps. A veure, preguntes per a Lluís Carles. Toma nota, Lluís Carles. ¿Ha habido algún problemas con los vecinos para la ubicación de la sala de máquinas? ¿Cómo abordasteis esta problemática? Por ejemplo, ruidos, emisiones de biomasa, etc. Otra pregunta. Respecto al sistema de District Heat de Sestao, se agradecería información sobre el programa de mantenimiento, costes y qué implica una instalación como esta. Otra pregunta. En relación a la selección y gestión posterior de los participantes, si nos pudieras explicar el proceso de selección acerca de las comunidades de propietarios públicos y privados participantes en el proyecto. ¿Ha hecho referencia a un pliego de condiciones administrativas? ¿Qué respuesta hubo y si se puede acceder a los pliegos? ¿Cómo se gestionó el proyecto y principales dificultades de gestión con las comunidades de propietarios privadas y públicas? Olga Bustos, que si no sé, creo que es de Sant Just, comenta que como empresa pública ha iniciado en pequeña escala la implantación de producción centralizada en un único edificio y están teniendo muchos problemas con el tema de la caldera. Quiere saber qué sistemas han previsto para asegurar el servicio a los usuarios. Otra pregunta, ¿crees que vuestra experiencia es transferible a otros municipios españoles? Y como última, ¿cómo se gestionó este tema desde Sestao Verd? ¿Tenéis una oficina de barrio? ¿Cuánta gente forma parte? ¿Cómo se organizan? Carlos, adelante. Solo esas preguntas, ¿no? Sí. Vale, perfecto. Vale, pues voy a intentar dar un poco respuesta un poco a todas, ¿vale? Si veis que me alargo, me decís. El tema de los problemas con la sala de calderas, a nivel de la sala de calderas, digamos, lo que hay que tener en cuenta primero es el impacto ambiental que puede generar, ¿vale? Si está, en nuestro caso, estaba en un subsuelo, con lo cual ese subsuelo estaba inutilizado, porque era de tierra, digamos, estaba debajo de un espacio público, de una plaza, con lo cual, a nivel de ponerlo debajo de una plaza, no supuso ninguna problemática. Sí que para nosotros nos anticipamos y en la tramitación del informe de evaluación estratégica ambiental, que es un informe simplificado que lleva el medio ambiente del Gobierno Vasco, pues nos adelantamos también un poco a ello y en vez de, digamos, abordar por edificios colindantes sacar las chimeneas, como he explicado un poco en la presentación, lo integramos dentro de lo que es un ascensor urbano, ¿vale? Y eso nos permitió, digamos, también que ese impacto ambiental fuera resumido, ¿vale? Evidentemente, con todos los parámetros de emisiones y todas esas cosas, pues se hicieron las auditorías de funcionamiento de la sala de calderas y las auditorías de control atmosférico y, vamos, todos los patrones medioambientales se cumplen a rajatabla. A nivel un poco de cercanía, digamos, de los edificios colindantes, la normativa nos dice que esas chimeneas tienen que superar en 5 metros el edificio más colindante, ¿vale? Y eso, digamos, nos permite, como habéis visto un poco la imagen en que os he puesto, que igual el ascensor urbano no subía tanto, pero lo que hemos hecho es incrementar la cabina de ese ascensor urbano hasta una altura que permita, digamos, suplir, digamos, la altura de las chimeneas. Y eso, a nivel un poco de impacto urbano y de impacto ambiental, es un poco lo que tramitamos y no nos ha supuesto a nivel de participación ciudadana ningún problema con la ciudadanía. En cuanto a los costes de mantenimiento, se hizo un estudio porque de cuáles eran un poco los costes de mantenimiento y todos los costes que suponía tener una caldera de gas o un termoeléctrico, ¿vale? Normalmente lo que más tenían eran calderas individualizadas de gas, en el cual tenían primero la inversión de esa caldera, ¿vale? Tenían de luego unos costes de mantenimiento anual, que eran en torno a 180 euros más IVA, ¿vale? Que es un poco porque te hacen la revisión y te cobran ese importe. Y luego, bueno, aparte de eso, si hay que reparar con una pieza, pues se incrementa, ¿no?
Entonces, bueno, el coste de mantenimiento que a nosotros nos ha salido en la primera fase ha sido un coste de 180 euros con IVA incluido, ¿vale? De todo lo que es la sala de calderas, ¿vale? Entonces, está un 20% o un 25% por debajo de lo que sería un coste de mantenimiento ordinario de una sala de una caldera individual, ¿vale? Y además, digamos, no tienen, también se equipara con que no tienen que sustituir en ningún momento el suministro en sus viviendas. Y esto lo enlaza un poco con qué sistemas hemos puesto dentro de las viviendas, comentaba alguna compañera. Los sistemas de las viviendas, bueno, nosotros en las viviendas hemos hecho unas bajantes que suben, digamos, por la fachada, integradamente por dentro de la fachada, y que luego se meten en cada una de las viviendas. En las viviendas, digamos, lo que tienen son unas cajitas pequeñitas, de 30x30, en el cual son unos intercambiadores de agua caliente y calefacción, donde realmente se produce la energía, ¿vale? Digamos, lo demás es un anillo de agua caliente que llega hasta cada una de las viviendas, y en ese cuadro intercambiador es donde se produce la energía y donde está el contador individual y donde está monitorizado en todo momento. Entonces, nosotros, digamos, lo que hemos puesto o controlamos o mantenemos es un poco ese cuadro de gestión, ¿vale? Y ahí, bueno, pues no nos ha generado, digamos, muchos problemas. Hombre, el problema, digamos, de entrar en las viviendas, de quedar con la gente, de, digamos, de retirar la caldera que tenían individual, que ellos se lo han querido, los que se lo han querido quedar, pues se lo han quedado, y si no, lo hemos reciclado en un punto autorizado. Y después, pues lo que hacemos es, digamos, garantizar el suministro y el mantenimiento de garantía total de ese equipo. Y esto lo sumo un poco al tema del pliego administrativo. El pliego administrativo es un pliego en el cual nosotros hicimos un pliego de mixto, de ejecución de obras y de mantenimiento y explotación de la instalación, con lo cual el propio que ha realizado la sala de calderas y toda la red de calor explota y mantiene todos los equipos que van desde la sala de calderas hasta cada una de las viviendas, incluidos los cuadritos estos que os he dicho, que son los intercambiadores, ¿vale? En cualquier momento que haya una incidencia, pues tienen un teléfono 24 horas, 365 días del año, que pueden llamar y resolver sus incidencias. Ese pliego, evidentemente, está disponible en la página web de Sestaouberri, lo tenéis, es público y lo tenéis a vuestra disposición. ¿Cómo se gestiona el proceso de selección de comunidades públicas y privadas? Bueno, pues como os he comentado antes, hubo una especie de convocatoria de unos bonos de innovación, Innovation Vouchers, para aquellas comunidades que quisieran, digamos, participar en este proyecto europeo. Hubo comunidades que nosotros queríamos que se presentasen y no se presentaron, y al revés, y hubo comunidades que eran públicas que no las habíamos metido en un primer momento y luego al final lo metimos, ¿no? Entonces, bueno, eso fue un poco como se seleccionó, digamos, fue una convocatoria, digamos, que se presentaron a algunas comunidades y otras, digamos, las propusimos desde la parte pública. El servicio de suministro, lo que os he comentado, es un suministro y garantía total, ¿vale? Por lo que pagan al año de esos 180 euros IVA incluido anuales, que se les hace, hay una cuota, digamos, energética, que le llamamos cuota energética fija mensual, ¿vale? Donde ahí se cubren los costes de mantenimiento de sala de calderas y de la subcentral. Y ahí, bueno, pues se garantiza el suministro y la garantía total del equipo en cuanto al funcionamiento, ¿vale? ¿Es replicable? Pues nosotros entendemos que sí es replicable. De hecho, lo estamos proponiendo para otros barrios del mismo Sestao, no solo de otro municipio. Creemos que sí es replicable. Lo que debemos de abordar es una agregación de demanda importante dentro de nuestros barrios para elaborar un proyecto a escala de barrio que pueda ser, digamos, viable para todos. ¿Y cómo se gestiona esto desde Sestaouberri? Pues nosotros desde Sestaouberri, pues lo que hemos hecho, digamos, es
nos hemos, hemos cambiamos nuestros estatutos y bueno, somos una S, una empresa de servicios energéticos pública también. O sea, dentro de nuestros estatutos también gestionamos la posibilidad de gestionar servicios energéticos. Y esto supone que también somos medio propio del Ayuntamiento de Sestao y del Gobierno Vasco. Y el Ayuntamiento de Sestao, a través del artículo de la Ley de Básicos Locales, creo que fue el 85, si no mal no recuerdo, que habla de actividades económicas que se puedan abordar desde ayuntamientos y entes locales, lo que ha hecho es municipalizar un expediente de municipalización de una actividad económica que es de servicios energéticos de prestación de agua caliente y sanitaria y calefacción, y luego han encomendado o una forma de gestión directa a través de su medio propio, que en este caso somos esta UR, con lo cual somos su oficina de energía, digámoslo así, para el ayuntamiento, y somos un poco los que gestionamos esta parte. De tal manera que nosotros tenemos siempre un explotador de mercado por detrás, porque nosotros no somos especialistas ni profesionales en la materia de la gestión energética, pero sí que tenemos un equipo social importante a nivel de gestión energética y acompañamiento energético, y somos los que también facturamos a las comunidades los servicios energéticos de agua caliente y calefacción. No sé si me dejo alguna pregunta, pero he intentado ser lo más rápido posible para contestarlas. Perfecte, moltes gràcies, Bríscar. Doncs passem, com que estem al límit del temps, a les preguntes pel Jordi Salvador. Concretament, hi ha tres preguntes. La primera diu, quin balanç fan de l'experiència i si seria, si creuen que seria replicable a altres municipis? L'altra pregunta seria, quines serien les claus i els obstacles per desenvolupar iniciatives similars a nivell local? I una tercera pregunta, quina és la implicació dels constructors en tot el procés? Perfecte, anem a contestar, doncs. El balanç i l'experiència entenem que és un balanç positiu. Portem 3 anys treballant aquest tema i el que ha permès és establir una col·laboració amb tècnics tributaris, perdoneu, amb tècnics tributaris i amb acadèmics de la resta d'Espanya per acabar confegint una proposta de canvi normatiu que, si arriba a bon port, pensem que podrà contribuir molt a que les administracions locals tinguin una posició més activa en tot el procés, el qual seria de vital importància. Respecte a si és replicable, entenem que sí. Nosaltres estem en contacte bastant estret amb Opengela, del País Basc, i amb la gent que porta allà el programa, i com a nexe tenim GNE, que és l'ens que d'alguna manera dins l'àmbit privat també està intentant captar recursos de diferents zones, diguem-ne, i de diferents possibles finançadors, fons d'inversió, entitats financeres o el propi Banc Europeu d'Inversions. Respecte a les claus i els obstacles, bueno, els obstacles que ens estem trobant és la poca capacitat de poder fer aquestes propostes de canvis normatius, en el sentit de que després de diferents iniciatives, la primera va ser la de l'IBI, es va intentar explorar el tema quotes urbanístiques, contribucions especials, tampoc va sortir bé, però entenem per què, perquè aquí l'administració adoptava una posició activa que no és el que es pretenia, i entenem que utilitzar les prestacions públiques patrimonials no tributàries per aconseguir aquesta participació activa de les recaptacions municipals i, per tant, també de les recaptacions executives, podria ser de capital importància. No? Tret aquest tema, diguem-ne, normatiu, també aquella desconfiança que us comentava al principi que hi ha entre privats i públics, públics i privats, és igual. Costa d'arribar a col·laboracions, però sí que estem molt satisfets del que hem pogut aconseguir amb notaries i amb registre de la propietat, per exemple, i amb les converses que hem tingut també amb la Cambra de la Propietat Urbana. Pel que fa a la implicació dels constructors, evidentment, això és un nicho de feina, una oportunitat importantíssima, perquè la necessitat de rehabilitació no d'Olot, sinó de tots els municipis, és d'una gran importància, en el sentit de que és molta
i d'imports a nivell de pressupost importants. També dir que Olot tenim l'avantatge que tenim dos o tres empreses especialitzades en aquest tipus d'accions ecoeficients i de rehabilitacions d'aquest tipus i que ajuden molt a que aquest projecte tiri endavant. Però, evidentment, els constructors s'hi van mostrar tots molt interessats, van firmar el conveni de col·laboració, en aquest cas el conveni de desplegament que us han comentat, i el que es pretén, i a més hi ha per disposició que això sigui així, és que, i amb això acabo, una de les fonts de finançament de la pròpia fundació sigui que un percentatge dels tècnics implicats en aquests convenis i dels constructors, un percentatge, el 2 o el 3% de l'actuació, quedi a benefici de la fundació perquè realment acabi generant fons propis que li permetin doncs, la seva activitat sense haver de dependre dels diners públics. Una mica estem en aquesta línia. No sé si amb això ho he contestat tot. Perfecte, Jordi, Salvador, moltes gràcies. Jo crec que us hem de felicitar per aquestes iniciatives. I bé, jo que ja estem passats 5 minuts del que és la durada d'aquesta jornada, simplement doncs, agrair-vos la vostra assistència a tots plegats, agrair molt als ponents per les seves interessantíssimes aportacions i simplement convidar-vos ja per la setmana que ve, el dimarts que ve, doncs, a les 10, per la següent jornada dels reptes i oportunitats de la rehabilitació d'habitatges. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Adéu-siau. Gràcies a vosaltres. Gràcies.